Estimades famílies, som en ple mes de gener. Mes del nostre patró Sant Antoni Abat, patró dels animals domèstics. Fa molt fred. Però la gent irresponsable segueix abandonant animals al carrer. Sant Francesc ens ensenya a respectar i estimar la natura. I és per això que iniciem la campanya de recollida de menjar per a gats i gossos abandonats. Volem ajudar les associacions protectores que no reben cap ajuda pública. I que estimen amb bogeria els animals, els nostres germans animals. Companys de planeta. Ja sabem que últimament fem moltes campanyes. Però no ho faríem si no fos necessari. Per això us demanem menjar de gossos i gats de tot tipus. Mantes i estris com ara corretges, collars i arnesos. Podreu deixar les vostres aportacions al racó del pare Manero davant de l'hort del col·legi. Del 22 al 26 de gener. Gràcies per la vostra col·laboració. Us ho agraïm i ells també us ho agrairan.